Hola, hola, benvinguts un dia més al meu canal. La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Estic tan feliç del meu nou piset, estic tan feliç d'aquesta llum, estic tan feliç d'aquest raconet de lectura, aquest raconet de gravació. I bueno, pels que em seguiu per Instagram i per TikTok, que us animo molt a seguir-me allà, així perquè vull ser influencer, haureu vist que aquest any m'he atrevit amb el còmic, i de fet també ho vaig dir amb el vídeo anterior. I m'he atrevit amb el còmic, m'ha agradat molt, de fet estic enganxada, m'ha agradat molt un manga, que vaig anar a buscar una biblioteca que resulta que no el tenien i jo anar amb la bicicleta corrent, suant, en plan fatal, i després resulta que no tenien el manga que jo volia. Però no passa res, vaig agafar un altre llibre de la biblioteca, perquè m'agrada agafar llibres de la biblioteca, però encara més important, ara que m'he independitzat, soc molt pobra i no em puc permetre comprar-me tants llibres com els que em comprava abans, així que hauré d'anar més a la biblioteca. I bueno, avui us vull parlar d'un dels còmics que m'he llegit aquest any, aquest mes de gener, un dels 3 còmics que... 3? Que bé, un dels 3 còmics que m'he llegit i és que m'ha encantat. Es tracta de L'accident de casa, que és el primer llibre del David L. Carlson i les il·lustracions són de Landis Blair. De fet, és un dels 2 primers títols de l'editorial Finestres, que és una editorial que ha impulsat la llibreria Finestres de còmic i de novel·la gràfica en català per adults. Perquè, segons ells, van veure que hi havia un buit, que hi havia molt lector de còmic juvenil, però quan passaven a l'etapa adulta no tenien una oferta de còmic adulta en català, i per això van obrir aquesta editorial. I de fet ens van convidar a la presentació de l'editorial amb altres booktubers i bookstagramers i va ser molt divertit. De fet, ho vaig penjar per TikTok i tot. Avui estem aquí a la llibreria Finestres amb la Vinyet de Cada dia lletres, amb la Mariona de Million Book i la Misha de Paraula de Misha, i hem vingut a la presentació de la nova editorial Finestres, una editorial que apostarà pel còmic adult en català, i em feia una miqueta de por enfrontar-me a un còmic i em feia molt de por enfrontar-me a un còmic tan gruixut com aquest i a un còmic en blanc i negre. La veritat és que jo em vaig aproximar al còmic perquè la meva companya de feina va portar un còmic, el manga aquest, que m'ha agradat molt, li van recomanar a la biblioteca, em va dir: té, Marta, llegeix-te'l, dona-li un cop d'ull a veure què et sembla, no sé què, i em va encantar. I llavors va arribar un altre còmic a la llibreria i em va encantar també, i vaig dir: vale, ja m'he llegit 2 còmics, és el moment de donar-li l'oportunitat a L'accident de casa. És que és tan bonic. O sigui, primer de tot, he d'acceptar que tenia molts prejudicis entorn tot aquest món, però en tenia molts i molts i molts. I em sento com supermalament d'haver tingut com tots aquests prejudicis i no haver-li donat una oportunitat a aquest gènere fins ara, perquè de moment l'estic disfrutant molt i crec que seguiré una miqueta per aquesta línia ara a les properes lectures. Sempre dic això i acabo inventant-me el que llegeixo. I és la història d'un pare i un fill, que el pare és cec, d'acord? Us explico una mica l'argument. La cosa és que el pare és cec, i el fill es pensava, o el pare li havia dit al fill quan era més petit, que s'havia quedat cec en un accident de casa pels barris de Chicago, no sé què, no sé quantos. I arriba un dia que el fill, per diferents qüestions de la vida, que estava ficat en tema de bandes i tal al carrer, acaba cometent com un petit delicte i ve la policia a casa, no sé què, no sé quantos, i no vol trair com els seus companys i no vol dir qui l'ha ajudat i tal i qual, perquè segons ell hi ha una cosa que es diu la omertà, que és no trair els teus companys. I el seu pare està molt preocupat perquè no vol que el seu fill vagi a la presó. I li explica com es va quedar cec verdaderament. I no només com es va quedar cec, sinó què va passar després de quedar-se cec. I és que es va quedar cec en un atracament que va fer ell quan era jove. I per això va anar a la presó, per no voler trair els seus companys i no trencar el codi de l'omertà. Omertà, no sé què. I allà a la presó li toca la cel·la amb un assassí superric, super no sé què, que s'havia fet molt famós ell amb un altre assassí, que eren nois de classe molt alta, molt cultes, molt no sé què, que havien volgut matar un xato perquè sí, només per saber què se sentia matant a una persona. Total, que passen diferents coses de la trama i tal, però la cosa és que el pare arriba a la presó i diu: em vull suïcidar, em vull treure la vida, m'he quedat cec, no veig res, aquest món és una merda, no sé què, no sé quantos. I el pres, o sigui, el assassí li diu: vale, t'ajudaré a suïcidar-te sempre i quan acabis de llegir aquest llibre, perquè li ensenya a llegir braille i tal. I el llibre és l'Infern de Dante. Se l'acaba l'Infern de Dante, fan una representació a la presó, no sé què. No sé què. O sigui que passen moltes coses que no vull explicar com tot l'argument perquè en veritat és superguai i no vull, perquè a més hi ha com diferents arguments a l'obra, perquè a més el pare també és escriptor i mentre escriu va passant. La cosa és que és molt... O sigui, la raó per la que m'ha agradat aquest llibre, bàsicament, és perquè a partir de la literatura, a partir de la poesia de diferents autors, de diferents filòsofs, sobretot de comèdia de Dante, parla sobre com les humanitats ajuden d'alguna manera a salvar a les persones, no? De com les humanitats a vegades aconsegueix, gràcies a llegir la comèdia de Dante, aconsegueix que no se suïcidi i al final acaba tenint un fill, com més ho explica, no? I acaba escrivint tot de coses i tal,
el paper que té com la literatura, la filosofia i totes les humanitats en general en la salvació de l'ànima, o no de l'ànima, sinó de la persona, de la part interna de la persona, quan t'ha passat una cosa tan forta com és quedar-te cec i a més anar a la presó. És un llibre preciós que és molt profund, et fa pensar molt, has de parar a vegades per llegir dobles coses perquè a més inserten moltes cites d'altres autors, de poetes, dels fragments que està escrivint el pare i que li llegeix el fill. I no sé, a mi m'ha agradat molt una cosa que posa a l'epíleg, que posava, i que té tota la raó, jo crec que això seria com el resum del que seria tot el llibre, el resum com del contingut, perquè la trama o l'argument, doncs, està superbé, però el que et cala és això que transmet amb aquesta frase al final de la pila. I diu, des de la il·lustració, el món occidental ha confiat cada cop més en la raciocinació com la millor i potser l'única manera de fer canviar en aquest món. Les arts i la música són el primer que retallen els pressupostos educatius. Mana l'eficiència. Tanmateix, la imaginació és igual d'autèntica que qualsevol fet que puguem descriure. Aquesta història pretén recuperar la màgia i el prodigi de l'experiència humana, ni que sigui al llarg d'uns pocs centenars de pàgines. I és això, és la importància de les humanitats, la importància de les arts, de la música. Quan es queda cec també té molta importància com la música. La veritat és que és una història que és molt bonica, vaig plorar moltíssim al final, o sigui, se't cau la llagrimeta perquè és preciós. I són com diferents històries, que totes són una mateixa història, perquè és la història del pare, però es van com entrellaçant les històries i les trames, i està molt ben fet això, no et perds ni res, però això, et van posant les trames com per separades i al final descobreixes la trama principal, no? O el perquè de tot això. I quan ho descobreixes, plores d'una manera perquè és tan bonic, perquè descobreixes que és una història real i llavors encara et fa emocionar més. I no sé, jo crec que és una molt bona aproximació al que seria la novel·la gràfica, si sou com jo, que heu tingut aquests prejudicis sempre, i us fa por com endinsar-vos en aquest tipus de novel·les. Us recomano molt començar per aquest. Jo estic molt enamorada, estic molt obsessionada, m'arrepenteixo de no haver posat 1000 pòstits, perquè tampoc volia subratllar, perquè és com raro subratllar un llibre que és com amb il·lustracions. I no sé, estic molt contenta d'haver-ho fet. M'agrada molt l'experiència de la lectura, de llegir aquest tipus de novel·la, perquè és com anar veient una seqüència de fotos, que és com anar veient una pel·lícula muda, perquè o sigui, la gent diu que quan tu llegeixes t'ho imagines al cap. I jo, quan llegeixo, molts cops no m'ho imagino al cap, només veig la lletra de la novel·la. Això no vol dir que no m'agradi i no senti moltes coses, però no em faig imatges mentals molts cops. A vegades sí, però a vegades és a posteriori, quan penso en el que he llegit, no mentre estic llegint. En canvi, això és molt fort com la imatge et guia i com el paper important que té la imatge perquè tu entenguis tota la història. I no sé, m'ha agradat molt, això és com veure una pel·lícula muda amb subtítols o alguna cosa. Les il·lustracions són precioses, a veure si us animeu, m'ho dieu i això seria tot. Ens veiem en breus i no sé, fins aviat.